Alfarrasí prepara amb alegria i il·lusió l'arribada dels Reis Mags amb la visita de l'emissari reial John Ott. L'acte d'avui representa el Patge Real, que ve a replegar les cases de Siques Parreixos, i així en Alfarrasí es diu John Ott. I han portat el nom de John Ott perquè aquests xiquets tinguin un referent, no? I és de l'Ajuntament, fa un banc, com ja ho heu vist, i després així ha replegat totes les cartes, i demà els pajes contesten a tots els xiquets les cartes i es porten a les cases dels xiquets perquè reben la resposta en casa. Pues avui és un acte molt emocionant per a tots els xiquets d'Alfarrasí, per a nosaltres també. Esperem que isca tot bé i estem molt contents perquè cada any hi ha molt xiquet, molt de xiquet, però molt. Més de lo que nosaltres es pensàvem, però tot molt bonic. I una alegria veure la careta dels xiquets. Jo m'emociono molt tots els anys i superbé. A més de tot això, el BAN també ja els ha avisat d'allò que tenen que preparar per a aquest dia així, que els esperen així. De fet, Joan Ot, també en companyia de l'Associació de Reis d'Orient d'Alfarrasí, preparen tot este acte i a més la cavalcada i després també fan una recollida solidària de joguets. Aleshores, també es demana aquesta col·laboració als que venen a portar la carta perquè porten aquest dia joguets, també per repartir per a aquelles famílies que no tenen la sort de que els Reis d'Orient arriben a sa casa tan puntualment. Jo des d'ací sí que vull agrair tota la tasca que fan des de l'Associació de Reis d'Orient d'Alfarrasí. Joan Ott ha partit de l'Ajuntament d'Alfarrasí fins a la Casa de la Cultura, repetint el seu pregó. El que fa Baltasar es recupera bé de la grip. Un any més estan preparant joguines a muntons pels que hagi fet bondat, però pel que s'hagi de portar mal, ser besalls i de carbó un grapat. Permeteu que un consell faça per això de la inflació. No us poseu a demanar massa, que regals per tots els de casa sabeu que costen un renyó. Ells faran l'impossible per donar satisfacció. Sabeu que són gent amable. Quan passen per cada poble, fent regals a tot el món. Que tota la família es prepare. Colònies, bufandes i calcetins, per iaios i iaies, mares i pares, oncles i ties, com pares i comares, fins i tot em porten pels veïns. Segur que té l'armari alguns joguets com a nous, que ja no tenen usuari. Sigues, per tant, solidari i porta'ls el dijous 29. Cartes amb bona lletra en la mà, sense faltes i en reglors rectets, que si no, no entendran el que esteu demanant i us podeu quedar sense res. Contestar cartes ja sabeu que tenim per costum. No les espereu per correus, repartirem de nit i a peu, sense deixar-se ningú. Poc més pedir en queda, sols que el dia 5 dijous, al cap del camí de la Serra a les 6, després de la sesta, us volem veure a totes i a tots. Els xiquets i xiquetes d'Alfarrasí li han entregat les seues cartes a l'emissari reial amb tot el que li demanen als Reis Mags. Una casa de l'arbre. La casa de Gabi. Dos jocs i roba per als reborns. Quins jocs? Pues no ho sé, dos. Una barra per fer gimnàsia. Una reborn. Jo una reborn i colors i retoladors. Unes espinilleres de futbol. Un xoc de taula. Jo un escobidu de Playmobil i un cotxe de Batman que va per l'aigua. Així, la il·lusió ha omplit el Farasí amb la màgia del Nadal en la tradicional visita de l'emissari reial, Joan Ott.